Contraris ens van fer una jugada per la via del fet, una jugada bruta, que en teoria t'enfonsa, però en realitat acaben de perdre. I acaben de perdre perquè he trobat una manera de donar-li la volta. He utilitzat una tècnica molt important en l'advocacia, la tècnica número 1, jo diria, per arribar a resoldre els casos, no? I al teu favor i trobar les proves. Al final del vídeo us explicaré quina és aquesta tècnica. Només deixeu-me dir que aquests moments, quan trobes la prova, quan trobes el punt aquest que gira el cas al teu favor, és un moment eureka, no? Com aquell d'Arquímedes, no? Eureka, ho tens guanyat, ja ho tens solucionat. Llavors ara és una qüestió de temps. El cas el tinc realment guanyat, no es pot dir mai al 100%, però vaja, qualsevol jutge que llegeixi el que jo he llegit ens donarà la raó. Per tant, estic supercontent i de fet havia vingut aquí a Roses, que tinc un client aquí molt important i he pensat, hòstia, que faràs aquí al banyador i fotràs una banyota i tot, ulleres de sol i ara se m'ha fotut a ploure. Però igualment estic supercontent. La tècnica que he utilitzat per aconseguir aquesta prova que em proporcionarà quasi amb tota seguretat la victòria és una tècnica molt bàsica que és la següent. Llegir-ho tot. S'ha de llegir tot. Tot. I quan ho llegeixes tot, totes les comes, tots els punts, veus coses que els contraris no han vist. I amb això guanyes el cas. Per tant, sempre que tingueu algun problema, llegir-ho tot.